Dona amb la família. M'agradaria que anés dinar i sopar amb la família. M'agrada la nit de Reis, em fa molta il·lusió. El que més m'agrada del Nadal és passar temps amb la meva família i els meus amics. M'agradaria que vingués el meu avi que ve lluny d'aquí. M'agradaria menjar sopa de galets. Vull que negui, que demà amb els meus amics. Vull anar a una porta misteriosa i veure el Pare Noel. M'agradaria jugar amb els meus amics i anar junts en bici. M'agrada molt la neu i passar-ho molt bé amb la família. Bon Nadal.